Bon dia, Maria. Hola, Com és que estàs tan nerviosa? perquè tinc una mica de por. I això? Perquè noto que he treballat molt bé tot l'any, però per ser dona no se'm té tan en compte. No tinguis por perquè en aquesta inspecció laboral tindré en compte l'article 42 i el propòsit d'aquest article és que controla que les dones tinguin les mateixes oportunitats que els homes d'obtenir una feina i mantenir-la. Que bé. Jo sé que treballes molt bé i espero que segueixis així a l'empresa i ajudant-nos. Moltes gràcies. Li pots dir al Bernat que passi, si us plau? Vale, ara vaig. Bon dia, Bernat. Bones. He notat una baixa del teu rendiment. Al contrari, la Maria ho està fent molt bé. Com és això? Pues perquè la Maria és una dona i ell té altres objectius. Jo sempre seré millor que la Maria. Això va en contra dels ideals de l'empresa. A més, això ja no funciona gràcies a l'article 42. Ah, sí? Quin és aquest article? Aquesta societat... La Maria va poder passar la inspecció laboral satisfactòriament. En canvi, la ignorància i les actituds masclistes i sexistes del Bernat van fer que no pogués passar la inspecció. Per això, us animem a informar-vos dels vostres drets.